Hola, sóc en Joan Falcó. Benvinguts al microclub d'anime i còmic número 44 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Tres noves paraules han aparegut al panorama digital que ens envolta: K-drames, manga i webtoon. Els K-drames són les sèries de televisió d'origen sud-coreà. Els manga són els còmics d'aquest país. Els webtoons són mangues electrònics dissenyats per veure's en telèfons intel·ligents i altres aparells electrònics. Per tancar el cercle, descobrirem que els webtoons són l'origen dels arguments de moltes de les sèries més populars de K-drames que ens estan arribant ara al nostre país. Comencem parlant dels còmics digitals. La historieta digital, còmic digital o e-còmic és com es coneix les historietes editades en paper que posteriorment són digitalitzades per ser visualitzades als PCs, telèfons mòbils o videoconsoles. Són més i menys que un fitxer fotogràfic totalment digitalitzat o diversos fitxers fotogràfics a mode de pàgines comprimits en un sol fitxer. És la prehistòria dels còmics digitals. Webcòmic són còmics realitzats per tal d'obtenir directament una edició digital, per ser llegit en el PC o similar a través d'una pàgina web. I Webtoon és un format d'historieta digital creat a Corea del Sud. La principal diferència amb el webcòmic és la presentació. Cada episodi d'un webtoon es publica en una sola imatge vertical, cosa que facilita la lectura en telèfons mòbils i dispositius electrònics. Els webtoons són un tipus de còmic digital originat a Corea del Sud, que publica les imatges en vertical per facilitar la seva lectura en telèfons mòbils. Degut a la popularitat de la historieta digital i dels telèfons intel·ligents a Corea, el lloc web Daum va estrenar un servei de webtoon el 2003, amb contingut gratuït i de pagament. Des d'aleshores s'ha convertit en tot un fenomen internacional, amb webs que ofereixen aquest servei a tot el món i en molts idiomes. Ara, molts webtoons s'han convertit en sèries de televisió amb actors reals. Fem una ullada a les que hem pogut veure aquest 2023. Degut a les diverses plataformes digitals ens està arribant molts K-drames i molts basats en webtoons. Per exemple, Donar, una història on un estudiant universitari acaba compartint edifici amb un ex-ídol d'un popular grup de K-pop. També hem vist aquest any Black Knight, una història de ciència-ficció en un futur distòpic on la contaminació ha empitjorat tant que les persones poques vegades poden sortir a l'exterior. Els temes dels webtoons passats a K-drames són incessants, hi ha de tot tipus. Per exemple, tenim Vigilante, on Kim Ji-young comença a viure dues vides totalment diferents. Entre setmana és un estudiant model a la Universitat de Policia, però durant els caps de setmana castiga els delinqüents. També tenim romàntiques. Ens veiem a la meva 19a vida, ens explica l'adaptació del webcòmic de Lee Hee. Una dona té la capacitat de recordar les seves vides passades i actualment es troba a la seva novena reencarnació, on decideix retrobar-se amb un home que va conèixer en una vida anterior. Un dels gèneres que ha triomfat aquest any és el de la fantasia romàntica. En Un bon dia per ser un gos, una dona ha estat maleïda perquè es converteixi en gos cada nit i que un noi que té por dels gossos ha d'intentar relacionar-se amb ella. Tot un problema, no? També problemes són els que ens apareixen a la caza d'espíritus malignos, que ja porta dues temporades, una del 2020 i una del 2023, on un grup de caçadors de dimonis amb habilitats especials durant el dia són empleats d'un restaurant, però durant la nit eliminen esperits malignes que amenacen a fer mal a la humanitat. Els webtoons ens apropen moltes vegades personatges especials. Per exemple, Mass Girl, un webtoon de Maemi i Hyuse que adapta la història d'una noia que té un gran cos però una cara poc atractiva. Viu com a treballadora d'oficina durant el dia i a la nit és un personatge molt especial. També és especial Advocat de divorci Shin, que ens explica el webtoon de Kang Tae-kyung d'un advocat especialitzat en divorcis. Els paradoxes temporals ens apareixen moltes vegades. Moon in the Day ens explica la història d'un home que es queda atrapat en el temps després de ser assassinat i d'una dona que no té records de la seva vida passada i viu el temps contínuament. També hi ha Advocat Joseon, un webtoon de Shin Jun i l'escriptor Jeong, ambientat durant el període Joseon. Un home es converteix en advocat per venjar-se del responsable de la mort dels seus pares.
Ciència-ficció com Deure després de l'escola, un thriller on uns estudiants a punt de passar les proves universitàries són reclutats per lluitar contra un objecte no identificat a canvi d'obtenir punts addicionals en els exàmens. També al món de les escoles tenim Mudança, un webtoon sobrenatural que parla d'estudiants de secundària i els seus pares que guarden secrets que els altres no coneixen. Com veiem, hi ha arguments per tothom. Per exemple, a Gossos de Sang, per pagar el deute de la seva mare, Gung-Wo deixa la boxa i comença a treballar per un CEO d'una empresa problemàtica de pagament de deutes. També tenim Boda Impossible, liu romàntic amb grans hereus chaebol que es fan la vida impossible uns amb els altres. Hi ha arguments que no hauríem dit mai que podríem veure en un còmic i molt menys en un K-drama. Per exemple, Chicken Nugget, la història de ciència-ficció d'una noia que es converteix en pollastre fregit perquè entra en una misteriosa màquina i els intents del seu pare i el seu xicot per recuperar-la. O Dosi diària de sol, les aventures d'una infermera que arriba destinada al departament de psiquiatria d'un hospital. La foscor s'apropa a molts arguments. Per exemple, amb Oferta, el webtoon de Wu Nam Bin, que explica que Lee Jong-jung es va involucrat en el segrest d'un amic iniciat per un altre per escapar-se dels seus problemes i recaptar 1.000 milions de wons. I també ens han apropat aquest any els BL, els Boy Love. Per exemple, amb història d'amor no intencionada, una love story que ens explica la relació que comença per una mentida, però que al final es converteix en un amor real entre dos nois. Els BL cada vegada tenen més seguidors a tot el món, sobretot en el públic femení. Per exemple, han tingut una espatlla per plorar, on, per una broma, un noi és acusat falsament d'haver atacat escandalosament a un altre, i això pot arribar a posar en perill la seva cursa esportiva. I un altre, Sing My Crush, dins el món de la música, la història romàntica de música dels somnis de la banda Follow the Wind, amb la seva veu i el seu mànager que estan embolicats al llarg d'aquesta història. Fins aquí aquesta ullada dels K-drames que han sortit a partir dels webtoons coreans, que han estat una pila aquest any i que seguiran sent tendència el 2024. Us oferim una possibilitat de poder llegir aquests webtoons i els propers que es convertiran en futurs guions de K-drames. Serà una oportunitat legal. Ho podeu fer a partir de la web webtoons.com, que és gratuïta i legal. Recordeu també que us podeu apropar a les biblioteques per gaudir del món del còmic, del manga, del manhwa i tot el relacionat amb l'anime. I fins aquí aquest microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop us hem parlat dels webtoons convertits en K-drames durant el 2023. Us esperem al proper microclub. Fins aviat!